Llegiré un comunicat de l'Associació de Cara de l'Opinió Pública de l'entrada del nou any de la Masic, 2963. La glòria i la immortalitat, els mèrits del poble masic lliure i desafinant i una avantguàrdia dels mèrits de la resistència armada, els membres de l'exèrcit d'alliberament popular, tribut i admiració a tots els mèrits i víctimes de la causa masiga a través de tot el territori de Tamazic, Àfrica del Nord. Salutació de suport i desafirmament a tots els passos polítics amazics i a tots els activistes del moviment democràtic independent amazic. Nosaltres, els membres de l'Associació Cultural dels Drets del Poble Amazic de Catalunya, anunciem l'opinió pública del següent. El poble amazic comparteix amb el poble català la seva il·lusió de que algun dia sigui un estat lliure i independent. La nostra solidaritat incondicional amb els processos polítics de la causa amaziga i amb tots aquells distinguts per causa de les seves idees, creences o del seu dret d'expressió pacífica. Les protestes socials que tenen lloc al Marroc, Imdir, la població Anfou, Haïtabou, Fully o Marrakeix i amb tots els altres aixecants que viuen la resta del món. El recent proclamat està en l'Azawed, en la seva recerca d'independència i tots els altres pobles ansiosos d'alliberament i emancipació. Totes les víctimes de l'exclusió i marginació de tot el món. El nostre homenatge i suport de la lluita de l'heroi del poble amazic a l'Àfrica del Nord, especialment a Líbia, Tunísia i l'Azawed. Exigim una vegada més la necessitat d'un alliberament immediat i incondicional dels detinguts amazics Hamid Oudachou i Mustafa Ousseia. Condemnem la contínua repressió que pateix els estudiants del moviment cultural amazic pel règim marroquí. Rebutgem la publicitzada sentències contra les activistes rifens, especialment Mohamed Jallow, així mateix exigim la seva llibertat. Per últim, condemnem enèrgicament l'assassinat de París de les 3 activistes kurdes i reafirmem el nostre suport absolut al poble kurd i a totes les revolucions de l'Àfrica del Nord i de l'Orient Mitjà. Gràcies.